Ai, que és agradable això, Ah, sí, ara sí que ho trobo bé, això. Patxengui, a veure, què passa? Sí, ja recordo. El meu cor, les jovenetes, sí, ai, que bé. Ai, mireu, soc feliç, Natàlia Estefanovna. Sí, mireu, si soc feliç, aquesta cama ja em torna. Ai, sí, ja ho veig. Sí. Ai, jo també soc molt feliç, Ivan Basile. I ara sí que espero que almenys en aquests moments convindreu amb mi en que el meu Otcatall és millor que el vostre Ogalai. Oi que estem d'acord? 100 vegades pitjor. Oi que estem d'acord? No, de cap manera. És millor. Pitjor. Comença la felicitat conjugal. A la fi, he casat la filla. Ara haurem de cantar. Natàlia és molt maca i jo m'hi casaré, malgrat que el seu gos sigui un pataner. Amb